StoryMap m'ha ajudat a vehicular els continguts que treballem a l'aula o que els nanos van creant amb la realitat, el context real i l'entorn, no? És la possibilitat d'allò que treballes que surti de les parets de l'aula i que ells vegin que poden fer una contribució. I, evidentment, això capgira la manera que tu treballes a l'aula, com enfoques els continguts, és a treballar d'una manera molt més integrada, molt més transversal i molt més competencial. Allò que generen és real, és a dir, qualsevol persona d'un poble, d'una ciutat, el públic en general, pot anar amb una aplicació i beneficiar-se dels continguts que ells creen.